Bueno, estem molt contents d'estar aquí, estem molt contents del Gabriel, l'univers Àgata, de que ens permeti fer una mica de gota amb aquest oceà que és la incomprensió general i la intolerància general de la política i dels governs i tota la merda aquesta que ens envolta. Aquí tenim els monstres, el Amadeu Casas. Emili Valeriola. I el Màximo. Ara farem un tema que hi ha una gent aquí que, quan jo vaig començar a tocar l'any 63, ells van fer un grup. I aquest tema el vam tocar junts i el vam arribar a tocar. Quants anys tenies? Ui, tenia un o dos. Llavors, ells el recordaran i vosaltres també. O sigui, és d'un grup que es deia The Shadows, i no diré el títol, però era curiosament, era un Madison. Un Madison que era un ball que es basava en el swing, no? Sí. Madison Nibra. Thank you.